estic fent Odio la gravació. llum, no. Estic fent gravació. Tu, es farà molt de mal. Té grava l'eix. No, perquè ara, Grava. no, que abans vita, ha tingut poc vita. Bueno, que voldran el rellotge, es cardarà un pet d'hostes. Que pel tant ara et saltarà el fil, segur. Aquella està passant la carinya en l'altre ull. Ja l'ha vist. I aquella que torna a estar a la cantonada, sí, segur que t'escaparàs. És que és contra el cul, vol pujar dalt i no pot. Mira. El rellotge no. Ni si t'ho deixa el rellotge. Mira, puja aquí sobre, després, pujaré, va. Va. Mira-mi. Mira-mi. Que por. Mira, puja. Puja, jo t'ajudo. Com ho pot venir? Puja. Puja sobre la meva mà. Sobre la mà. Puja, puja. Va. Que bona nena, va. Va. Posa-la amb l'aigua. Ah, la mare que... Hòstia, Que torna a fer la mateixa operació. A veure, que no et penso deixar fer el mateix? No, vine. És revolucionari, ja està. Ja S'ha cardat molt. És més gran o no? S'ha fet mal al nas. Bueno, Aquesta la meva, no? La Nur. S'ha fet mal al nas. No, no? Sí. S'ha xupat de nas contra la paret. No, ella t'ho suda que vol anar allà. A veure, que no hi trobaràs res allà. Vine. Vés allà baix, va. A baix. No pares, no màquina. Vine. Va, que la teva amiga t'està buscant, no siguis tonta. La Nur. Això la Nur és la més atrevida? Aquesta la Nura. Sí, per això et dic que és la més A la atrevida. que no para, l'estàs vigilant tot el rato, si estava volent pujar de dalt. No és aquesta la Nur? Ella la cara, no. Mm.